Benvolguts a Fila l'agulla, un podcast de Mònica Cortals i Jana Martínez, dues noies escrites per Mercè Rodoreda i Sally Rooney. Com cada mes us portem un capítol destinat a una temàtica que ens obsessioni. En el capítol d'avui parlarem de la incomoditat lectora amb Laia Regincós. Posem Fila l'agulla. Bon dia, Mònica! Bon dia! Com estàs? He tornat a casa, he tornat a Catalunya, he tornat a veure el sol després de 2 mesos de pluja constant i jo sóc una tia molt mediterrània, llavors sóc molt feliç. Ara ets feliç, abans tenies depressió estacional, no? Sí, jo el de no poder fer un cafè amb llet a una terrassa no ho estava portant bé. Normal. Has tornat al nostre petit país i bon dia, Laia. Bon dia. Com estàs? Molt bé. Bueno, avui hem vist una mica el sol, val a dir que portem un mes també de molta pluja, No, totalment. O sigui, hem empatitzat amb tu. Gràcies. Estàvem una mica a Santiago, nosaltres. La primera convidada, la Laia. Fa il·lusió, Sí, i que sigui la Laia, És té molt molt de xulo. sentit, Sí? que vinguis tu al primer episodi amb convidat, perquè vas ser de les Ara, primeres... vols explicar la història? Sí, explicam-ho, perquè la Laia va ser de les primeres persones en saber que volíem fer aquest podcast. Sí, que estàvem gestant un bebè. Sí, conjunt. Exacte. I vam quedar un dia a la universitat, vam fer un cafè i vam parlar d'això. I vam parlar del tema del qual De fet, parlarem sí. avui. Per això vam dir, anem a tancar el cercle. Avui ho tornem a fer, però ho gravem. Fantàstic. Doncs la Laia Regincós és la directora i l'editora d'edicions de l'Era Geminada. De fet, com dèiem, el tema que volem parlar avui, la incomoditat lectora, té molt de sentit fer-ho amb la Laia perquè l'Era Geminada té una col·lecció que es diu Idil·lis, de la qual parlarem una mica, on aposten també per llibres que incomoden. No? Exacte. Podríem dir. A la L, en aquesta col·lecció podem trobar no només clàssics, sinó també alguns llibres contemporanis, com l'últim, que és Un llumí a la llengua, 12 poetes diuen el desig, però també trobem noms com Anaïs Nin, Manuel de Pedrolo, Ella Baxter, Emma Becker, Sade i molts altres. De fet, quan vas passar a ser propietària, que no fa gaire, no? Un any i mig, una Un any cosa i així, mig. sí. Et van fer moltes entrevistes, justament, i en una d'aquestes entrevistes vas dir que, ho cito tal qual, quan vaig crear Idil·lis volia reivindicar aquest gènere, sovint considerat de segona, tot partint de la idea que, si volem una literatura catalana plena, hem de conrear tots els gèneres. L'objectiu és explorar les possibilitats de l'erotisme. La literatura eròtica pot entonar-nos, però alhora parlar-nos de moltes coses, plantejar debats i fer-nos riure o gaudir de la mateixa manera que també pot incomodar-nos molt. La cultura ja ho té, això, oi? Molt bona declaració, Molt bon statement. I em fa molta gràcia que justament aquí menciones el fet d'incomodar-nos. I que també que no li tingueu por, això. Que abraceu des de l'editorial aquesta incomoditat i per això m'agradaria que ens parlessis una mica com veu enfocar la col·lecció d'Idil·lis. O sigui, des d'un primer moment la idea era, tal com has llegit ara, de dir que si volem buscar això, si volem llegir això, que ningú hagi de recórrer al castellà. O a l'anglès, en aquest cas, però el més fàcil sempre és anar al castellà. Total. Llavors, si estem dedicant col·leccions a tots els altres gèneres, per què no fer-ho a la literatura eròtica? També és veritat que hi ha una certa tendència a pensar que la literatura eròtica és com de segona, com si fos el sàlvame de la literatura, no? Però no sents poder que és com un gènere que es redueix molt a literatura per dones? Sí, no? també. Jo sento molt com... També. Aquest auge de com novel·les un poc més eròtiques, d'aquest jo, lo de Ales de Sangre, tot això, jo sento que té com un públic molt, molt, molt femení. Perquè no sé si va relacionat això amb que sigui un gènere com de segona. Jo crec que sí, però perquè també hi ha una tendència a blanquejar el gènere eròtic fent-ho passar per literatura romàntica, que tothom sap que la literatura romàntica també és una cosa absolutament només relegada al gènere femení, no? Diguem-ne. Llavors, que això realment, o sigui, hi ha un documental a Filmin espectacular, que ara no recordo com es diu, però que t'explica el fenomen de la novel·la romàntica als Estats Units. O sigui, és una bogeria, en plan, la gent fa cues però com si anessin a veure la Taylor Swift, no? Total. I que realment, és increïble, però allà al mig també, o sigui, aquestes novel·les romàntiques moltes vegades també impliquen escenes eròtiques, diguéssim, i
El que passa és que, bueno, ens trobem diferents vessants, no? Perquè això és com tot, vull dir, també tenim el romàntesi aquest d'ara famós d'avui dia, que no diré res perquè jo crec que això dona per un altre capítol. I tant. Em guardaré l'opinió per mi mateixa, però realment vull dir que allà també hi ha un camuflada, una novel·la eròtica que, bueno, a mi no em sembla del tot ideal la majoria d'aquests llibres, però que al final és com de dir, bueno, jo no volia blanquejar en aquest sentit de dir no és novel·la eròtica, anem a fer una col·lecció de novel·la romàntica. No, o sigui, diem-li tal qual és, que si volem llegir això ho puguem llegir en català i sobretot treure també una mica aquesta vergonya, aquesta culpa, no? De dir, és que em fa cosa, no? I ui, no, jo no llegeixo literatura eròtica. Què passa? Totalment. Què passa? I a part que penso que no tota la literatura eròtica es troba dins d'una novel·la romàntica. O sigui, com treure aquest mite de que només trobem eroticisme en una novel·la romàntica, perquè molts dels llibres, per exemple, que tenim publicats no són històries romàntiques, no. I que també això és lo xulo, també separar i trobar aquest eroticisme en altres espais com a la vida, perquè no sempre l'eroticisme es troba en un espai romàntic, no? Bueno, i agafar aquest punt eròtic, diguéssim, i també veure-li totes les capes, no? És a dir, no tot sempre és ideal, no tot sempre és idíl·lic, però vull dir que al final, i aquí entra el punt de la incomoditat, no? Que a vegades el sexe, l'erotisme no és còmode, i llegir-lo tampoc, per tant, saps? És com la vida mateixa. Llavors, no ens hem d'imaginar sempre flors i violes, no sempre va tot bé, a vegades hi ha violència, a vegades hi ha poc consentiment, o a vegades sí, que al final és com l'espectre és tan gran que jo vull entendre que també l'hem de poder llegir en totes les seves cares. I a vegades ens pot fer riure, a vegades ens pot fer enfadar, a vegades tocarà temes que no ens agraden, no? Vull dir, al final és la gràcia, és el que dèiem abans, que la cultura ha de fer això, l'art ha de fer això, no? Remoure alguna cosa. Però el que passa és que jo crec que sí que hi ha una certa tendència, i entrant més en el tema de la incomoditat, que tots estem tan anestesiats, diguéssim, la vida és pesantíssima i que al final és com de no, la vida ja és prou dura per llegir coses que em remoguin, no? O per veure coses que em remoguin. Vull alguna cosa molt suau, flors i violes, això, saps? I que tot vagi bé, perquè hi ha certes coses que no vull pensar o que no vull reflexionar, no? I això és un pes, jo crec, molt gros que, bueno, és una tendència d'ara. I és difícil, això. Però també és com veure la literatura com un entreteniment, no? Més, com si fos la sèrie de Netflix que et poses. I potser aquest no és com hauries d'entomar un llibre. Sí, jo penso que és vàlid de tant en tant. Sí, també. És el que a vegades parlem tu i jo molt de, tenim carreres que ens requereixen que llegim molt, llavors jo també he sentit 1000 vegades de dir, mira, és dissabte, no vull llegir un gran clàssic, vull llegir una novel·leta que em faci oblidar. I està molt bé, però crec que no podem reduir la literatura només a això. És el que tu deies, que ha de tenir una mica de tot, que ho ha de tractar tot. Vull dir que no hi hagi aquest desplaçament, no? De dir, doncs ara només vull això, coses fresques que m'entretinguin i no vull pensar res. Clar, però acabes pensant coses. No pensem res. I que també és com d'una manera molt poc realista, perquè tot i que tu posis una novel·la així ràpida, fàcil, igualment sempre hi pots trobar cosetes. I el fet que ja es faci, per exemple, en la teva llengua, ja et dona com un punt d'identitat i de connexió amb el que estàs llegint, que també és important, i per això és important que es faci aquesta literatura en català. I de fet, o sigui, concretament amb el gènere eròtic, que hi ha molts altres gèneres que també incomoden, però concretament amb el gènere eròtic jo crec que, o sigui, el fet de rascar alguna cosa, és a dir, posant un exemple, jo a vegades, que estàs llegint algun dels relats d'Anaïs Nin, per exemple, i tot de cop te'n dones compte que està parlant de necrofília, no? Però dius, uau, o sigui, que en realitat, vull dir que és un relat que està molt ben fet, t'entona, però dius, però que és una morta, saps? I llavors al final és com de dir, ostres, aquest moment de contradicció, de posar-t'hi, de dir, què està passant aquí? Què estic llegint? Exacte, què estic llegint? I t'explota el cap, però és fantàstic, saps? I està tan ben escrit i que no passa res que tinguis aquesta reacció, però justament pensis, bueno, però és que està tan ben escrit, també. I és ficció, ja està, estem jugant, no passa res, saps? Vull dir, no vol dir que això passi la realitat. I en aquest sentit jo crec que també és important, no?, el fet de poder separar el que és ficció de la realitat, i a vegades això amb els llibres ens costa com més, però també hi ha gèneres i gèneres, perquè jo ho dic sempre, quan tu llegeixes un llibre
de crims, per dir alguna cosa, no estàs pensant que l'autor és un assassí. Clar, i tant. En canvi, quan llegeixes segons quins llibres d'erotisme, a vegades tendim a pensar que allò és una experiència o és un desig de la persona que ho escriu, no? Dius, per què? I ens incomoda molt més. Sí. Que penses, i per què t'incomoda molt més això? Jo crec que això ho vam parlar el primer dia. Sí, és veritat. Que ho dèiem, que jo crec que això de crims o tal és com que t'ho expliquen en tercera persona, ho expliquen això ha passat fora de mi, per tant, no te toca tan a dins, no t'incomoda tant, en canvi la novel·la eròtica l'estàs llegint per tu i posant-te tu en aquest lloc i potser crec que trobar-nos amb aquestes parts de nosaltres mateixos que no ens agraden fan que incomodi molt més encara. Totalment. Sí, perquè és una cosa és una lectura molt més íntima, no? Clar. Potser. Jo crec que sí, que hi ha un punt d'això. Però al final, vull dir, que el poder també de la literatura eròtica és descobrir-te fins i tot coses del teu propi desig, que és molt interessant. Vull dir, jo he llegit algunes escenes que realment després hi tens fantasia, saps? Amb això, i dius, ostres, vull dir, jo parlant un dia amb una sexòloga em deia, jo és que amb moltes persones que m'arriben per falta de desig, diguéssim, el primer que faig és recomanar literatura eròtica. No pornografia, no miris porno. O sigui, anem a estimular la teva imaginació. Exacte. I és increïble el poder que té. I realment, vull dir, al final és com de dir, bueno, que abracem-la, no?, també. I que si hi ha algun moment, doncs això, que hi ha escenes que te puguin incomodar, poder la solució no és agafar i tancar el llibre i adeu, saps? Sinó de dir, ostres, què està passant, no?, aquí? I què me vol dir l'autor? O anem a indagar una mica en això que m'està incomodant, o fins i tot, evidentment, una escena de pedofília, per dir alguna cosa, incomoda absolutament a tothom. No és fàcil de llegir. No ho és. Però què fem? Fem veure que no passa això. No? I no llegim aquesta escena perquè diem és igual. Clar, o sigui, el llibre més criticat de la història, un dels llibres més criticats de la història segurament és Lolita, de Nabokov. Sí. I hi ha hagut molta gent que diu que Lolita no s'ha de publicar mai més. Què passa, estem bojos? O sigui, saps? És que Totalment. em sembla com... O sigui, això d'agafar carpetes i dir d'això no en parlarem i fem com si no existís, quan és que és molt pitjor el remei que la malaltia. Totalment. És molt pitjor el remei que la malaltia. Totalment. I llavors, evidentment que no... Jo no el llegeixo com cap apologia i crec que el mateix Nabokov ja ho va explicar, no? Exacte, sí. No és això, sinó de dir, posem-nos a la ment d'una persona que sap que està malalta, però veiem què pensa i què fa, no? I quin encaix pot tenir la societat, que al final no deixa de veure's com un monstre, no? Però parlem dels monstres, també. Clar, i és l'única manera d'entendre'ls, també. Perquè si els rebutges i els fiques al marge, estem alimentant també això i no ho estem entenent. Òbviament, no hem de dir... No estem dient que... Sí, perfecte. No, però és l'única manera, també, penso, d'entendre-ho. A mi em fa pensar també això en una pel·lícula que vaig veure fa com un mes o així, que és Crash, de David Cronenberg. És una pel·li que, o sigui, com fent 5 cèntims, bàsicament, un noi té un accident de cotxe i a partir d'aquest accident de cotxe després descobreix que li posen molt catxondo als accidents de cotxe. I tota la pel·li és ell amb la seva parella i després com descobreix un grup de gent que els hi passa el mateix, que produeixen accidents de cotxe només per després per veure. Com a fantasia, no? Com a fantasia, i van i fan fotos d'accidents que han passat, coses així, o fan com carreres així com de molt risc perquè el cotxe i tal. O sigui, la pel·li tracta una mica sobre això i és una pel·li que també t'incomoda molt. Jo l'estava veient i dic... Uau! Ok, sí. Sí, i que no vull dir amb això que no m'agradés, penso que és una molt bona pel·li, però que jo estava incòmoda i està genial, que jo estigués incòmoda, també perquè hi ha escenes com que no acabes d'entendre si això, el consentiment i tal, i bueno, et posa com en uns límits i en uns grisos molt particulars, però el director em va fer molta gràcia perquè va dir de la pel·lícula que era una mena de romanç existencialista, en el sentit que els personatges han descobert que les antigues formes d'amor, sexe i relació ja no funcionen, i tot per una epifania que té un dels personatges en un accident de cotxe, que això que se li trenca el cotxe, bueno, està tot ferit i està molts mesos que no es pot moure pràcticament, i diu, li dona al personatge de ballar un cotxe avorrit, còmode, acollidor, completament acceptat, no amenaçador, i es fa miques. I la seva vida també es fa miques. Així que l'ha de tornar a muntar, però descobreix que no pot perquè s'havia anat desfent de totes maneres. Així que ell i la seva dona han de reinventar tots aquests antics absoluts, la sexualitat, l'erotisme, l'amor, i arriben a un lloc molt estrany, però els personatges, però és un final
estranyament feliç. D'alguna manera han trobat la manera de tornar l'un a l'altre. Tot i que és un lloc extremadament estrany, crec que és una metàfora legítima del que passa a la vida de cada individu. Acabem en un lloc estrany. Això deia el director sobre aquesta pel·lícula, perquè també és una pel·lícula que també s'ha criticat una mica per això, no? Però et fica catxondo, també. És una pel·li que tu la veus i també té un punt de... Si estàs incòmode, però a la vegada també t'està agradant una mica. Perquè ho fa molt bé. O sigui, I trobar-te en aquest moment, o sigui, aquest espai, jo crec que té coses gracioses, si més no. Sí. I que al final, quan una cosa et genera incomoditat, el que tendim a fer és rebutjar-ho, no? Però analitzar una mica aquest rebuig també és interessant. Sí, analitzar com per què estic incòmode, què m'està despertant en mi. Crec que és un exercici d'aprenentatge cap a un mateix molt interessant de fer. Sí. Jo crec que em va passar una mica això de que m'estava sentint incòmoda i ho estava rebutjant també perquè no volia admetre que una part de mi estava una mica catxonda. Clar. Mirant això. Bueno, és que també, o sigui, aquí juga el que parlàvem abans a fora del tema de la vergonya. Sí. O sigui, que portem una culpa al final, vull dir, tenim una herència, és així. Ho carreguem i jo no sé si vosaltres heu anat a escoles religioses. Sí, les dues, i la Mònica molt. Jo, de fet, era escolaneta fins als 15, vull dir... Mare de Déu, Mònica, o sigui... Em sap molt greu. Totalment, però és una cosa que, o sigui, que em sap com molt de greu i no els hi... O sigui, a vegades ho penses que no els hi perdonaré mai als meus pares, saps? Perquè és horrible. És horrible. No porteu mai els vostres fills a escoles religioses. No ho feu. O sigui, neixes amb una culpabilitat a sobre, amb tot el tema del sexe, que treure-te-la... Sí. O sigui, és una feinada d'anys. No. Sí. Jo no me l'he tret del tot, Clar, però vull dir que... I no passa res, perquè al final és com també de dir, bueno, pues, tu fas, no? I intentes trampejar amb això, però és que hi ha un punt de que no és només la gent que hem anat a escoles religioses, sinó veus que hi ha aquesta xacra en tota la societat. Que portem una culpabilitat a sobre enorme, ens fa vergonya, és això, no?, de dir, com el típic de no, jo no em masturbo, jo no sé què, i és com, en quin moment? O sigui, no menteixis. Totalment. No menteixis. De què ens serveix mentir? I per què t'importa no dir, o sigui, per què t'està fent vergonya dir-ho? Exacte. No importa. Exactament. Sí. Llavors hi ha un punt de tot això relacionat amb els llibres, de que sempre aquesta superioritat, diguem-ne, no? I que això també ho tenim, jo crec, una mica la societat catalana, no? D'això de, no volem programes com el que no surti d'aquí. Això, que era com quan va haver-hi tot aquest drama, recordeu quan va haver-hi la polèmica i tothom a Twitter dient no, aquest programa no s'hauria de fer? Com als catalans no ens agrada el safreig. Què és això? Com que... Mentida. Sí, no, però és que aquí tornem a caure a lo de, per exemple, la música, dic, música catalana com un gènere, o literatura catalana com un gènere concret. No, perdona, o sigui... No és que als catalans ens agradi el safreig, doncs hi haurà catalans que sí, hi haurà catalans que no. Com a tot arreu, a totes les societats, evidentment. Exacte. I s'ha de fer, i ha de poder haver-hi aquests espais. Jo em vaig cabrejar moltíssim quan va haver-hi tot aquest drama amb el que no surti, perquè a mi em sembla la mar de divertit i m'ho miro i ja està, i no passa res, perquè soc una tia que m'agrada el safreig i vull saber què li ha passat a la Marta. I també vull poder fer safreig en la meva llengua. Exacte. No haver de mirar només el Sálvame. Completament. Òbviament, doncs és estirant exactament el mateix fil. Totalment. I llavors... Però sí que, a més, aquí tens el punt de... A ningú li fa vergonya dir que escolta el que no surti d'aquí. Però a molta gent li fa vergonya dir que llegeix el Marquès de Sade. Exacte. Sí, totalment. I al final, vull dir que perquè sembla, o evidentment també una part és sí, que tu estàs llegint això per posar-te calent. Hi ha algun problema en què vulgui posar-me calent amb llegint coses? Digo. Que no? És que, clar, llavors, però la concepció jo crec que és tirant cap a sí, que hi ha algun problema. Sí, però que mira porno no és un problema. Clar, tampoc ningú accepta generalment de què mira porno, no? O poder és més no sé, poder és més recurrent. Potser quan ets més jove, no? Jo què sé, jo recordo a l'institut, els tios era com que ho deien més obertament. Sí. Una tia no ho podia dir, exacte. No. Això ja era una altra cosa. Clar, és que aquí també la diferència entre gèneres. Home. De l'expectativa o el que s'espera que faci un i que faci l'altre, no? I tant. Jo això me'n recordo al meu col·le, que a tercer o quart hi havia com l'assignatura que en teoria... O sigui, era religió i en teoria hi havia una part que era com educació sexual, que ens podem imaginar que era nul·la. Sí. Llavors, ens separaven entre nois i noies i mentre les noies ens feien xerrades sobre per què l'avortament estava malament, perquè, de fet, ens van fer una analogia de que nosaltres com a dones, per als homes som una gamba, perquè tu, que sí que és molt bo, perquè tu quan et menges una gamba separes el cap i et menges el cos. Què? Com? Llavors, que ens havíem de casar
amb un home que no ens veiés com una gamba. Uau. O sigui, tota la xerrada de no, tu t'has de mantenir pura per al teu futur marit. Òbviament aquesta assignatura ens la feia una dona no casada de l'Opus, per tant que en teoria era verge, que dius, perfecte, o sigui, està fent educació sexual una persona que no ha experimentat mai el sexe. I en canvi els homes, o sigui, els nois anaven amb un altre professor i es dedicaven a fer acudits porno. Perfecte. Sí. Que divertit, Segle molt bé. XXI, Clar senyors que i senyores. 20 anys, Sí, la llavors, Mònica? clar, aquí estem. Què passa? Que jo fins als 18-19 anys no vaig entendre com funcionava un úter, per exemple. No? Com funcionava... És que absolutament res del que tingués a veure amb el sexe, jo no entenia com funcionava. Com la teva fisiologia, no? Exacte. És igual. Sí, ja sigui sexe, aparell reproductor, el que sigui. Hi havia un buit de coneixement tan gran que va provocar que les úniques educacions sexuals que vam tenir era el porno. I això es veu el mal que ha fet. Home, clar. Bueno, i d'aquí també, o sigui, tot el tabú que hi ha al voltant del sexe, de que siguin coses de que no se'n parlin, no? Vull dir, clar. no acostuma a ser un tema recurrent entre fins i tot les amigues, no? O tot plegat, o si ho o sigui, si ho acabes tinguent, és en un moment molt concret, o quan algú s'ha emborratxat una mica, saps? O coses així, que llavors sí que surt, no? Però és a dir, hòstia, un tema que seria, no? Vull dir, que d'acord, que és una cosa íntima i tot plegat i pot fer més o menys cosa, però no sé, sí, o que hi ha moments i moments de parlar-ne i de maneres de parlar-ne. Exactament. Però no ho faries com si expliquessis què has esmorzat avui al matí, no? I a vegades fa més certa cosa, però és una cosa que és això, és com de... Bueno, jo crec que a poc s'ha d'anar fent aquesta feina i que sembla increïble que al segle XXI encara haguem d'estar dient això, però que s'ha d'anar fent aquesta feina d'enretirar aquestes capes a poc i amb un tema també de reivindicar una mica el tema aquest de la marraneria, no? Del guarrerisme, i per què no? O sigui, que no deixem de treure aquesta connotació, no? Aquestes noies que estan fent ara aquest podcast de guarres, que m'encanta, és la meva obsessió. Són molt gracioses, però no en sentit de dir, ostres, t'agradi més o menys el que fan, el que diuen, o a mi m'agrada la reivindicació del tema guarres. Som unes guarres. Sí. Perfecte. Total. M'encanta, traiem-li la connotació dolenta que portem arrastrant tota la història. I com a catalanes. Sí. També, que sí. Que encara ho portem més a sobre, o sigui, ja no només la culpa catòlica, sinó també com tota la connotació al ser català i no poder dir que som unes guarres totes, no? O unes xafarderes, o el que vulguis, o que t'agrada la Isla de les Tentaciones, és que m'és igual. Molt bé, exacte. Per què si m'agraden aquest tipus de programa l'he d'anar a veure què fan a Telecinco o el que sigui? No ho sé. Per què? Saps? Jo estic esperant una Illa de les Temptacions a Port Lligat, que ho gravin allà, a les Illes Medes. L'Alba Riera ho reivindicava molt, que ella volia presentar una Illa de les Temptacions en català. Seria genial. Ara, tot Twitter se't tiraria a sobre. No, clar. Això amb els cines públics no es podria fer, tal. Saps? Sí, és esgotador ser català. És molt esgotador, I això trobes que afecta tu, aportant l'editorial, quan publiqueu idil·lis, depèn de quins llibres, tu veus també completament el viatge. Sí, completament, sí. Quan publiques un Marquès de Sade, per exemple... Sí, jo crec que el més problemàtic va ser el de Delta de Venus de Neis Nin, perquè a més va ser el primer i jo ho vaig fer volent, saps? I ben fet, ole tu. Ho vaig fer volent i tothom en plan, bueno, però... Pensava que eres feminista. Jo, apa, aquí, saps? Què vol dir? Què vol dir? Clar, és que no... Què hi té a veure, saps? Sí, sí. Què vol dir? Que cada llibre que tregui de la col·lecció ha de ser un manual? Perquè jo no ho veig així. Un manifest? Clar, no. Vull dir, una cosa és el tipus de sexe que ens agradi tenir i l'altra és les històries que s'han escrit al llarg del temps, no? I l'erotisme també canvia, és un fenomen sociocultural, però això s'ha escrit, és un clàssic, no el llegim. No? Vull dir, és que, no sé, em sembla... No sé, m'explota el cap. Però, bueno, alhora també o sigui, a mi em va alegrar, o sigui, a mi aquestes coses em fan riure, saps? Al final, i és com de dir, bueno, doncs, Pasolini ho deia, com ho deia? Era escandalitzar és un dret i ser escandalitzat és un plaer. Llavors, fem el favor d'escandalitzar-nos una mica més. Totalment. Perquè estem tots molt anestesiats. I tant, i tant. Passem-nos-ho bé, no? I criticant, anem molt de puritans després, a l'hora de criticar. I, ai, Delta de Venus, ojo, tal, no sé què. Sí, vull dir, el que fem i com tractes tu a les dones de la teva vida, Manolo, parlem-ne. Saps? Però clar, has d'anar, vull dir, a mi aquest tema dels cotonets i tot saps, en sucre i tot plegat, és com, bueno, doncs avises, conté contingut sensible, no sé què, clar, però és que hi ha un moment que te sents fins i tot de dir, ostres... Què estic fent? I quan aviso i quan no aviso, perquè és que, ostres, no sé, saps? Vull dir...
em desconcerta molt, i jo, la veritat, amb aquestes, vull dir, no, a vegades no sé ben bé com fer-ho, saps? Perquè llavors també algú que això de dir, però hauríeu d'avisar més, que ja ho entenc, de dir, ostres, però em sap greu, jo no hi vaig pensar que això podia realment, no? Que jo sempre penso, això és ficció i ja està, i jo ho separo molt, però potser és veritat que hi ha gent que no ho fa tant, llavors en aquest sentit, bueno, doncs avises, no?, de que és una mica cru, o que parles sense tabús, vull dir, ja hi ha maneres de donar-ho a entendre, no? Clar. Però llavors de dir, bueno, doncs ja és elecció teva si ho vols provar o no ho vols provar. Clar, també trobo que com a lector tu també et pots informar, o sigui, no cal que t'ho donin tot tan mastegadet. Sí, però estem una mica acostumats així, jo crec ara. Sí, ens ho donin tot total. Sí, jo crec que sí. Però és la teva responsabilitat també escollir què llegeixes i què no llegeixes. Sí, bueno, i que ningú t'està obligant. De l'editor no? Avisar a tothom de què estan llegint. Jo no sabia que ho era, però si ho he de fer, jo agafo, canvio i ho faig, i no hi ha cap mena de problema. Ara bé, que això no vull que tiri enrere, saps? No vull que tiri enrere, perquè al final també, ostres, deixa't sorprendre, no? A vegades, i si no t'agrada no passa res. Sí, pots tancar el llibre, tanca'l i ja està. I de fet, potser, vull dir, que al final també la gent entra a Isnin, doncs potser jo em pensava que la gent la coneixia més, però es veu que no, tothom coneix a Henry Miller, el seu nòvio, però resulta que la Isnin no. Vaja. Quina sorpresa! Quina sorpresa! Però bé, en fi, després t'informes una mica d'ella, de la seva vida, de qui era, i llavors potser entens molt més Delta de Venus, no? Exacte. Però bueno, i que nosaltres vam posar-hi el pròleg, que són uns extractes dels seus diaris, que explicava per què aquells relats són així, no? I que són una caricatura molt... Que li havien encomanat, oi? Exacte, ella anava curta de calés i llavors, doncs, bueno, un col·leccionista... Llibre porno, no? Li havien encomanat. Va dir, jo te pago $100 per relat, no? I es van ajuntar uns quants amics i es van tornar bojos, saps? En plan de dir, fem patar aquí el desig, però fent caricatures a saco, i llavors, clar, per això hi ha coses bojíssimes allà dins. Però és divertidíssim. Sí. És divertidíssim. I, evidentment, no cal que te'ls llegeixis tots de cop. No. Agafa't-en un i després hi tornes i ja està. Tanques el llibre i després d'aquí 5 anys potser et ve de gust i te'l llegeixes uns altres. És un llibre de culte, és un llibre clàssic, és un llibre de fons. Vull dir, en aquest sentit, però a mi em semblava molt important tenir-lo en català. No teníem Delta de Venus en català. Hola. Tocava. És que no sé. Llavors, en aquest sentit, però sí que és veritat que jo, per exemple, abans que preguntaves si notem aquesta vergonya i aquesta d'allò, es nota, per exemple, també molt a les fires. Es nota també en fotos a Instagram, perquè la gent penja fotos de llibres i no sé què, i tu veus que amb els altres llibres de la Geminada, la gent penja moltes fotos, no sé què, no sé quantos, i amb els llibres d'Idilis, la quantitat de fotos que penja la gent són molt més poques. Dius, ui, la vergonyeta per aquí, Potser no fos cas que la gent vegi que estic llegint això. Totalment, és curiosíssim. I a les fires el mateix. Com que l'agafen així d'amagat, no? Quin tacte, o no sé què, i que els hi fan com gràcia, saps? De dir, ostres, mira, no, erotisme en català, tot plegat, però hi ha poca gent que agafi i se l'emporti, saps? Dius, ostres, i en canvi hi ha gent que ve directe i diu, jo vull l'últim, que no el tinc. I dius, sí senyor. Tu m'agrades. I que bé que vagis amb aquesta llibertat, saps? De poder dir, vull l'últim, perquè els tinc tots i m'agrada, saps? I jo llegeixo això. Perfecte. Sí. Vull dir, és com... En aquest sentit jo penso, ostres, que lliure que ets, no? I que bé. Vull dir, I tant. I que és el que dèiem una mica, que quan trobem incomoditat en una obra, ja sigui perquè és erotisme o per algun altre tema, perquè incomoditat ens pot incomodar moltes coses i no només el desig, és molt fàcil rebutjar-la perquè a la nostra vida també és com molt difícil també afrontar aquestes situacions, no? I que potser doncs, aquesta persona o ella que no té després de la por a la seva vida després d'afrontar això, no? Però jo, quan estàvem pensant aquest capítol, parlàvem una mica amb la Mònica de... Jo m'he trobat en moments en els quals he sentit una incomoditat dins meva, però també per la contradicció, no? Penso que hi ha un tema que està molt lligat a la incomoditat i és la contradicció amb la que tu et sents amb alguns temes. Sí, és el que dèiem, això de vegades, depèn de què llegeixes, fa que tu entris en conflicte amb tu mateix i amb parts de tu mateix que no vols acceptar que tens. Exacte, però quan t'ho trobes a la teva vida, perquè no només a la literatura trobem això, òbviament. Si ho trobem a la literatura també és perquè ho trobem a la nostra vida. Perquè existeix la realitat. I jo m'ha passat de viure situacions a les quals m'he sentit molt incòmoda i de dir, és que no sé què pensar sobre això i que està bé, potser és que no he de decidir què he de pensar d'això i tenir una conclusió fixa i estable, no? Perquè això és també problemàtic, però de dir, això em posa entre l'espasa i la paret, estic sentint moltes contradiccions, aquests grisos en els quals ara estic aquí habitant,
em fan plantejar-me si els absoluts que jo tenia, no? Tan com arrelats... Tan clars, sí, tan que clars. potser no són tan absoluts. Exacte. Sí, ara que això que dius em fa pensar molt en Entre dos silencis, de Laura Bertrana, que és una novel·la que et parla. A més, està escrita una mica autobiogràfica, perquè Laura Bertrana va fer d'infermera de la Creu Roja a les zones ocupades durant la Segona Guerra Mundial i va viure bastant de prop això. Llavors ella, després del que va viure, escriu el llibre Entre dos silencis, que parla d'un poblet que es diu Etobon, de la França ocupada, on la premissa és que l'exèrcit nazi ha afusellat tots els homes. Llavors és un poble on només queden les dones, els avis, els nens, i els únics homes més o menys joves són els soldats de l'ocupació, que conviuen amb aquestes dones a casa. Llavors, tota la història és com que et va despertant aquests grisos d'hòstia. Jo estic convisquent amb la persona que potser no va matar el meu pare, el meu germà, el meu marit directament, però que està en aquest bàndol. Que va matar el meu veí, no? Clar. O sigui, no ho va fer directament, però està en el bàndol que ho va fer. Sí. No? Però a la vegada és que compartim el dia a dia, compartim l'escalfor d'una llar, compartim les torrades de l'esmorzar, i a més Aurora Bertrana ho escriu superbé i fa que tu fins i tot estiguis a favor d'aquesta gent. No? O que hi empatitzis algun vincle. Clar. Sí, que fins i tot tinguis ganes de que certes històries d'amor funcionin bé. I, a més, és que és boníssima perquè tu com a lector, quan ja estàs allò de dir no, és que jo he agafat carinyo en aquest personatge, en aquest soldat nazi, i vull que li surti bé la seva història d'amor, no sé què, de cop et posa un flashback i t'explica com van morir tots els homes del poble i la crueltat. Llavors és un llibre que a l'hora de llegir-lo i quan el vam tractar a primer de carrera incomodava molt parlar-ne, no? Perquè dius, hòstia, és que jo estic a favor d'aquesta persona. Per què estic a favor? Si sempre he tingut superclar que el bàndol nazi eren terribles i eren inhumans, perquè jo de cop estic sentint sentiments humans cap a aquest personatge. Clar. És una mica el que passa també amb el protagonista de Lolita, per exemple, que li agafes tendresa, bàsicament. Clar. És així. Sí. I tu estàs en una posició superincòmoda. Sí. Perquè, vull dir, en algun moment també el relat t'ha posat a la posició de jutge, no? Fins i tot, i llavors és com de dir, ostres, però a mi m'està creant tendresa aquest personatge quan no me l'hauria de crear, no? O aquests personatges en el cas d'Entre dos silencis. I llavors, per això és una gran habilitat del narrador, evidentment. Sí, és una gran habilitat. Però sí que és veritat que jo crec que trobar-te en aquests grisos és bàsicament posar-te en conflicte tu mateix o tu mateixa. I és una cosa que no estem acostumats a fer, que no ens agrada, a més, perquè vol dir treballar-te alguna cosa. I que no deixa de veure, o sigui, d'una... I vosaltres també imagino que hi estareu d'acord, o sigui, d'una societat que ens ha portat cap aquí, és a dir, tant de mòbil, tant de TikTok, tant de vídeo dels collons, que al final és com de dir... No plantegis res. Clar, exacte. No m'agrada fora, vull dir, tiro cap avall, saps? Sí. I, ostres, en aquest moment en què només estàs a dins d'una pantalla on a més tot el que et surt és xachi guai, saps? Sí, hopcore. Sí, d'aquestes coses. Exacte, llavors quan surts a la vida és merda, i prefereixes molt més estar aquí a la pantalla aquesta, que només vaig fent així i em surten gatets, saps? Llavors, què esperes, també? O sigui, que no sé fins a quin punt és culpa nostra, vull dir, o sigui, en un sentit de que jo puc entendre que no vulguem fer aquesta feina amb nosaltres mateixos. Clar. Saps? Sí, i perquè penses, si ja és difícil a la meva vida, perquè he de llegir un llibre sobre això. Clar, però jo vaig trobar que era una feina... O sigui, era un exercici superinteressant de, vale, jo com a lectora, què estic disposada a acceptar, què estic disposada a perdonar? I això ho fa que em plantegi també com a persona el mateix, que estic disposada a acceptar com a bo i com a dolent. Exacte. No? Llavors és una feina d'autoconeixement, ostres, és que és supernecessària. Sí. És preciós, de fet. Sí. És com la pel·li que parlàvem a l'episodi passat, vam fer un sobre el canibalisme com a metàfora per la mort, i la pel·li de Bones and All justament et fa empatitzar amb els dos protagonistes que són caníbals i et genera tendresa, molta d'ells una mica, no? Et cauen bé i vols que els hi vagi bé i que entre ells no s'enamorin i tal, no sé què. I hi ha moments en els quals el personatge masculí, que interpreta en Timothée Chalamet, justament, quan mata a certes persones, per després menjar-se-les, és que això ho parlaven justament, que era molt curiós perquè mata a uns homes molt qüestionables, per exemple. I tu empatitzes també amb això, perquè penses, no ha matat a l'àvia que anava a comprar el pa, ha matat aquest home, un cabron, i dius, bueno, no? I llavors això ja t'ho fa, no?, el director. Mira, perquè et caigui millor i està jugant, però després veus que potser en un moment, spoiler, mata a un pare de família, tot i que és un gilipolles, però és un pare de família i després s'enteren que era pare de família
I ella, la protagonista, clar, sent tan malament i arriba amb una contradicció tan heavy de dir, què hem fet? Saps? Però tu ho estàs veient i també ho penses. Vale. I dius, ostres, clar, és que sou caníbals, clar, és que no... Sí, no oblidem, m'havia m'havia oblidat, hòstia, és veritat, saps? Sí. Vull dir que jo crec que és... Poder optar a això és fantàstic. O sigui, ha d'existir l'opció de que gent rara com nosaltres puguem accedir a aquestes coses, perquè és que si no, per mi és un avorriment. O sigui, la vida ja és prou avorrida, com perquè no puguis tenir això, pel·lícules, sèries, música fins i tot, que t'incomoda, que flipes. I tant. Clar, o sigui, jo ara també Kane, per exemple. crec que toca molt parlar del tema de la utilitat en la incomoditat, no? O sigui, jo, per exemple, llegint aquesta novel·la de Bertrano, pensava, bueno, m'ha incomodat, però ha sigut útil perquè m'he conegut més a mi mateixa, he conegut què estic disposada a acceptar, tot això. Però a la vegada penso que dir que només accepto ser incomodada si és per un motiu útil, no és, o sigui, em fa una mica pensar que potser té un punt de capitalisme, de voler o sigui, que tot tingui un producte. Un per què, sí. Clar, una utilitat i que et porti a un lloc, no? Llavors, com que sí, molt bé, no sé com sentir-me sobre això. Però després, per exemple, em llegia un llibre de Quim Monzó, que és La magnitud de la tragèdia, que jo de veritat que és dels llibres que menys m'han agradat de tota la carrera. Per no dir de tota la meva vida personal. I, o sigui, és un llibre obertament incòmode, és un llibre que parla doncs, d'un home molt mediocre en tots els sentits de la paraula, que se'n vol anar al llit amb una vedette del club on treballa i doncs no se li aixeca. I l'endemà es desperta amb una erecció permanent i al cap d'uns dies d'aprofitar aquesta erecció permanent decideix anar al metge i li diuen que això és resultat d'una malaltia terminal i que li queden uns mesos de viure. Llavors diu, doncs, per lo que me queda en el convento, i es dedica a tenir sexe amb tot allò que es posa per davant. I a més d'una manera com molt explícita, amb un punt que a mi m'incomodava molt perquè es fa molta remarca en que vol noies joves i parla d'una manera com molt explícita i un punt grollera del cos d'aquestes noies. Després hi ha tota una subtrama de la fillastra d'aquest home, que és una nena de 16-17 anys, que també viu la sexualitat per primer cop amb un professor seu molt més gran que ella, que més havia sigut l'examant de la mare, o sigui, hi ha uns pitotes sexuals brutals. Que divertit, també et dic. Sí, molt... Sí. La magnitud de la tragèdia. Sí, total. Joder, és un culebrón. No, és un culebrón. A més, Monzó juga molt i posa noms de culebrón. M'encanta. O sigui, tothom té noms compostos, saps? De Ramon Maria. La nena es diu, ara no me'n recordo, però també té com noms compostos i ell ho fa expressament. De sota és la Riera. Sí, o sigui, ho va fer expressament per muntar-ho com un culebrón. Però clar, a mi em passava que m'incomodava molt perquè no hi veia el sentit. O sigui, veia que era sexe per sexe, però en un sentit groller, en un sentit de... Les descripcions d'aquest sexe m'estan incomodant, les trobo molt barrueres i no entenia per què. I això em feia venir moltes ganes de tanco el llibre i ja està, perquè això no m'agrada, m'està incomodant. Saps? I no trobava com el per què. I ara, amb els anys, és com que... I torno i segueixo sense agradar aquesta novel·la, però també penso de, hòstia, si no m'agradava perquè no hi trobava un producte, potser és que no hi ha producte, potser és que no cal. I que simplement existeix perquè vol existir. Sí, exacte, i que pot ser també un divertimento, perquè sí, i ja està. Vull dir que no, és això que tu dius, que no de tot li hem de treure alguna conclusió final, no? Vull dir, és un llibre boig. Punt. Ja està. Vull dir, posa't en aquest xip, no? A vegades jo ho faig, de dir, vale, obres públiques de Manuel de Pedrolo, t'has de posar en el xip que allò és una bogeria. Obro el llibre, o sigui, m'explota el cap una estona, divertimento. Ja està. És una mena, jo també penso de justificació de per què estic llegint el que estic llegint, O sigui, el trobar una utilitat. Un sentit, no? Sí, Aurora Bertrana. Doncs mira, m'ha posat en aquest espai, però hi he tret això i tal, llavors és... Vale. Sí, potser és com un escut, no? Sí. Ho veig una mica, és el que tu deies de la vergonya, de, bueno, com fa vergonya comprar aquests llibres, em fa vergonya admetre que llegeixo això. Llavors, si dic que és per aquesta finalitat, com que me protegeixo una mica. Ho vesteixes una mica, també. Clar. Sí, perquè si no d'altra manera també fins i tot és com, que pervertida, no? I és clar, exacte. No sé, sí. També potser només m'ho vull passar bé, saps? Vull dir, ja exacte, està, sense una raó darrere. Clar, exacte, perquè si no també és com superpedant, no? En plan de... No, és que jo m'ho llegeixo perquè és una exploració del desig, no sé què, va, agafa el llibre i ves a... Sí, que si tu en treus una exploració del desig, genial. Sí, perfecte. Però l'obra no s'ha de justificar, o sigui, no ha de justificar la seva existència, potser amb un producte, un motiu, una utilitat. Exactament.
Sí. A mi això em fa pensar una mica també en la filosofia del tocador de Sade, en el pròleg en específic, perquè Joan Bordeus diu que, igual que llegir Kafka és passar un via crucis legal, llegir Sade és sotmetre's a una sessió de tortura sexual. Per sort, com sabem, gràcies al mateix Sade, la perspectiva de rebre uns assots és temptadora i la via del dolor pot recompensar-nos en formes irresistibles de plaer. Jo, o sigui, quan justament vam estar parlant d'aquesta part, vaig dir, justament no pot ser, després ens recompensa d'una altra manera, no? I és un divertimento i acabem, doncs, gaudint una mica. Perquè, al final, si acceptem que alguna cosa ens incomodi, si ho fem per un motiu, potser no hi ha cap motiu rere aquesta incomoditat, però també hi ha una mena d'atracció a això, no? I aquest plaer també ens atreu una mica, no? Completament. O sigui, el morbo al final també té el seu, evidentment. Total. Però que a mi Sade, per exemple, o sigui, hi ha 80.000 milions de lectures del Marquès de Sade, però per mi és no agafar-se'l seriosament. Sí, o sigui, no te'l prenguis seriosament. Si no te'l prens seriosament, no pares de riure. Sí. No pares de riure, perquè és una nada de castanya. Sí. Ja està. És boig. Clar, llavors és com de dir, no, és que fa apologia del mal i no sé què, i de la violència, i de que pum i que pam. S'estan rient de tots nosaltres. Tal qual. Ja està. Tal qual. O sigui, és simplement un món, un teatre, perquè realment és un teatre, aquest llibre, per exemple. Sí. És un teatre on si no hi existissin, ell et diu, si no existissin ni les normes morals, ni les convencions socials, ni absolutament res, què queda? Bogeria màxima. O sigui, l'espiral de foscor. Llavors, ell simplement és com, en Joan Bordeus ho acaba dient en el pròleg, ara no recordo com ho fa anar, com de dir, bueno, el tio s'ho mira, o sigui, ell ens ho posa tot a davant i s'ho mira des de la foscor del text somrient. Totalment. Saps? A dir, pam, t'he pillat. Ja. Ja està. Riem plegats, sí, i em fa gràcia perquè Bordeus també, a part de fer com aquesta comparació i unir com Sade amb Sòcrates i que diu que als dos els hi agrada sodomitzar a jovenets, que em fa gràcia, també fa una petita referència a Maria Mercè Marçal en el pròleg i fa com un gir, és que em va recordar tu, perquè... Gràcies, em fa tanta il·lusió que penses en Maria Mercè Marçal i pensis en mi. Sí, perquè és que a sobre justament ara quan et digui, perquè diu, el marquès demostra millor que ningú que l'escala fosca del desig filosòfic no té brana. M'encanta. I a mi m'encanta perquè la Mònica té una frase justament reversionant aquest vers molt maca també ella i vaig fer-se... Sí. O sigui, és que Maria Mercè Marçal té la frase magnífica de l'escala fosca del desig no té brana. És la millor frase que s'ha fet. És que m'ho tatuaria t'ho juro, jo, si no fos perquè no m'acaba d'agradar com envelleix, t'ho juro que m'ho tatuaria. Ja. O sigui, però perquè una línia... Sí, jo em fa una mica de cosa, però t'ho juro que m'ho tatuaria. O sigui, jo et porto això com a lema de vida. Algú sap brodar o alguna cosa? Fem una bossa? Sí, fem una samarreta o alguna cosa. Sí. I que posi fila a l'agulla darrere, no? Sisplau, sí, fem merchandising. Seria xulíssim. Alguns jo tinc una amiga que sap bordar. Ja s'ha dit. Li puc demanar. I la Mònica, digues la teva versió. Crec que era l'escala del desig no té brana, però els records té els esglaons gastats de tantes vegades que hi he tornat. Boníssim. Alguna cosa així. Ella poeta, Ella poeta. Filòloga, nenes. Quan va ser l'episodi del dol i la nostàlgia. És que, bueno, el dia que no parlem d'aquest episodi és del nostre imperi romà. Aquell episodi estàvem les dues amb el cor trencat. Però a més fatal. Estàvem fatal les dues estiu. O sigui, anímicament estàveu fatal. Sí. De fet, ens vam ajuntar i vam dir estem les dues amb el coret rebentat. Jo, de fet, me'n vaig anar a una granja a cuidar ovelles apartada de la societat perquè no podia suportar Increïble. Sí, jo la més dramàtica. I ens vam agafar i vam dir, saps què? Una novel·la, això. Saps què? Anem a fer merchandising del nostre dolor. Del nostre dolor i vam fer aquest episodi. A mi em va anar molt bé. A mi va ser teràpia. Sí, i vam, a sobre, jo vaig després dir-li a la persona que feia referència a jo que sàpigues que et mencionava en aquest episodi, però no vaig dir el teu nom, no et preocupis. Jo espero que no sàpiga mai. M'estranyaria molt que arribés a aquest podcast, la veritat, m'estranyaria moltíssim. Però jo vaig avisar després, vaig dir que ho sàpigues. Però ens va anar genial. Fantàstic. Doncs fem-ho. És un gran idea. Sí. A mi m'encanta també la nota que fa els llibertins, Sade, al principi. És increïble perquè diu que hem de sacrificar tota la voluntat i que només així el desgraciat individu conegut amb el nom d'home, llançat malgrat ell en aquest trist univers, podrà sembrar algunes roses damunt les espines de la vida. Diu això, saps? I es queda tan ample. I tu dius, sí, el meu col·lega el més tranquil. Sí. Però, llanceu-vos. Només així, perquè és que som uns desgraciats tots. Sí. Només així gaudireu. I ja ens estava dient una mica, preneu-vos això
Com, deixeu-vos anar. Exacte. No ens ho prenem Sí, tan que en hem vingut a sèrio. jugar. Hem vingut a Hem jugar. vingut a jugar, exactament. I tant, i tant. I ens hauríem de prendre tots una mica al peu de la lletra, aquesta frase de hem vingut a jugar. No, perquè ens ho prenem tot molt seriós. Sí, sí. I ja està. Perquè ens prenem massa en sèrio, també. Sí. A mi em fa passar... Hi ha una actriu, la Jemima Kirk o alguna així, no me'n recordo com es diu exactament, que és una de... sortia a la sèrie de Girls. Sabeu aquesta sèrie? Fantàstica. Doncs és una d'elles que li van fer com una pregunta per Insta i diu, què li diries a algú que és molt insegura? Sí. Que no sé què diu. Crec que esteu pensant massa en vosaltres. Literalment que diu sí. això. O sigui, de veritat, la vida m'ha canviat quan he entès que res és tan important i que sobretot jo no sóc tan important. I que no he de I pensar això tant en mi t'allibera tant. mateixa. Sí. És que o sigui, ningú estarà pensant en què estic fent jo. No sóc tan important, llavors. Hem vingut a jugar, clar que sí. Ni en què ja llegeixo, ni en què miro, no sóc tan important. No et miris tant a tu mateix. I li deia això, en plan, crec que esteu pensant massa en vosaltres. Completament, però és que avui en dia tot gira entorn a tu. Sí, o sigui, tot. O sigui que sí, evidentment, la teva vida gira entorn a tu, sí. Sí. Però No, crec que se centra molt en tu cap a fora. Exacte. Saps? En com et veuen a tu la resta. Sí. Xarxes socials, hola, bon dia. És que és el nostre gran mal d'avui dia. Home, sí, i la percepció, que també és un tema que... Que n'hem parlat una mica, de fet, ja. Sí, el capítol d'obsessions. Jo vaig tenir un moment de bogeria quan vaig llegir el d'un Ningú i 100.000, Normal. Que ho sàpigues. Normal. Gairebé em torno boja, jo. Sí. I vaig haver de frenar, perquè vaig dir... No, perquè em vaig començar a obsessionar moltíssim amb la percepció. Clar, com et veuen. Com em veuen i com... bueno, és que no hi entraré, però com em veuen, quines coses jo mai arribaré a conèixer de mi mateixa. Què projecto. Exacte. I que els altres sí, llavors, i que no ens coneixem mai plenament, ni a nosaltres ni als altres. Bueno, em vaig obsessionar com molt amb tot això, per culpa d'aquest punyetero llibre, que és fantàstic a part. Completament, però vull dir que si ho apliques avui a una cosa tan tonta com Instagram, per dir alguna cosa, és que és aquest llibre fet paròdia, saps? Tal qual. És així. Em va llit molt bé aquest llibre. Completament. Realment. Sí, vull dir, Pirandello riuria força. Sí, si veiés ara això tot. S'encardaria tant de tots nosaltres. Tant. Literal. És que tothom que ha treballat una mica, diguéssim, perquè ens arribin aquests textos avui, jo crec que si ens veiessin se'n fotrien de nosaltres. Perquè estem cardadíssims, o sigui... Totalment. És increïble. Totalment. Però, aquí trampejant, fent podcast i tot, vull dir... Ja. I parlant d'això, no passa res. Abans d'acabar, però, o sigui, a mi m'agradaria preguntar-vos una mica si creieu que som amos de les nostres inclinacions, perquè justament això, un personatge, el germà, el llibre de Sade ho pregunta, no? Diu, és amo de les seves inclinacions l'home, cal compadir el que en tenen d'especials, però mai insultar-los, la seva desviació és la de la natura. Llavors, clar, jo em preguntava, és així? O sigui, som nosaltres amos de les nostres inclinacions i, per tant, existeixen límits també amb les nostres inclinacions? No sé. Jo no sé, aquesta resposta no és fàcil, ja, no? No, gens. És una pregunta molt heavy, sí, em sap greu. Jo crec que, o sigui, no les tinc totes, de que siguem amos de les nostres inclinacions, no. Jo tampoc. La veritat. Vull dir, estem massa subjectes al context. Massa. Hi ha un punt de determinació, no? Inevitablement. Sí. Tot i que crec que sí que hi ha coses que et neixen com molt d'instint i molt de dins, i em sembla com un terreny també que no conec gens ni mica, si parlem com en el cas d'una pedofília, no? O una cosa així. Clar, són com temes que jo no desconec absolutament i no m'atreviria a dir, no? Si només és una causa social o si realment hi ha alguna cosa intrínseca dins. Total. Però em sembla un tamasso. Sí, i és que de veritat penso que tampoc hi ha res intrínsec, tampoc, a nosaltres. No ho sé. No. Em sembla una cosa molt forta a dir. Sí. Com, uau, és una... Assumir això em sembla que té moltes conseqüències, dir això. Sí. Per tant, no m'arrisco jo a dir que... És un gran TFG. Sí, de fet. Iei! Idees. No, totalment. Sí. Però vull dir que tots aquests temes tan punxeguts, precisament, poder-los explorar a través de la ficció és un món. O sigui, és que és fantàstic. És una molt bona eina.
Totalment. És la eina. Clar. I hauríem d'estar molt agraïts de que això es pugui fer. És la eina. Sí. O sigui, jo, màxima defensora sempre de barrejar filosofia i literatura, però és que em sembla un tàndem increïble. Sí, perquè és que... és inventar un altre món, i en aquest sentit pots explorar tots aquests... I és molt més fàcil fer-ho a través de la ficció, també. Exacte. Clar. Sí. És el lloc. És el lloc on fer-ho. Sí. I no hi ha límits. I tu creus que, com a editora, veus límits a l'hora de publicar? El meu límit sóc jo. És a dir, si hi ha una cosa que a mi no m'agrada, evidentment no la publiques hi i ja entro. està. Si hi ha una cosa que jo no em veig amb cor de defensar, de portar als llocs, Bueno, és que clar, evidentment, o sigui, ha de ser en alguna cosa que jo hi cregui. Vull dir, si allò a mi no em convenç, jo no... Vull dir, és igual que ho faci algú altre, hi ha moltíssimes editorials. Però jo, o sigui, publico les coses que passen al meu propi sedàs. El meu de l'altra editora, l'Anna. Però en aquest sentit, per mi, no hi ha límit. O sigui, el límit, evidentment, el poso jo i segons les meves estructures internes, que també alhora són les socials, però trobo que poder posar un punt de gambarrisme també està bé. Total. De tant en tant. No diré cada llibre una mica que traiem, rauxa. però una mica de rauxa està bé. Sí, el de seny i rauxa, recordem-nos que existeix també. Clar, Hi ha la segona part. Exacte, hi ha la segona part, perquè és que al final, vull dir, és com només estem allà som molt assenyats, tots, però l'altre dia, no sé qui era que ho deia, l'Oriol Gilibets, crec que ho deia, que la rauxa catalana és el de parlar molt, que seria el seny, no? I ens queixem i no sé què, i llavors la rauxa és cagar-nos a sobre. Ens fem caca a sobre i ja no fem res. Ja està, aquesta és la nostra rauxa. I dius, total. Bueno. Gambarrisme català. Macarrisme català una mica, Sí, completament. Sí, a favor. En aquesta línia, per entrar en les obsessions, jo vull dir que, just l'has dit tu abans, però jo he estat molt obsessionada amb les guarres. Guarres Podcast m'ha agradat molt. Penso que... És l'actitud. És l'actitud total. És Jo que fan tan bé. no coneixia, Mira tu. No, sí, ja m'ho he apuntat i ara els busos que he d'agafar, que no en són pocs, tocarà escoltar aquest podcast. No, és que fan molta gràcia. A mi, personalment, em fan molta gràcia, Ric molt, o sigui, són fantàstiques. O sigui, són fantàstiques. També he estat molt obsessionada amb les cartes d'amor, Laia. És que és un tema. I cartes d'amor entre la Virgínia i la Vita. Això és petit foreshadowing. Bueno. És increïble, és increïble. Sí. Com? I deixa un buit tan gros quan te l'acabes de llegir. Gràcies a l'Anna i gràcies a tu per això. De veritat. Servei públic, perquè t'ho prometo. Creu de Sant Jordi per haver publicat això, sisplau. Perquè t'ho juro, que quina obsessió porto amb aquestes cartes. Sí. Totes guixades. I no he acabat perquè no vull acabar-les, O sigui, o sigui, el que són les cartes, diguéssim, la correspondència... Ja com a cosa és... És un tema i és un espai tan perfecte. És fantàstic. En parlarem aviat. I si t'agrada una mica el safreig, és que... No. Mare meva. I que també estic la contradicció dins meu de pensar, pobra gent que li han publicat això, perquè si a mi em publiquen les meves cartes em tiro de... Sí, el dia que publiquin els meus whatsapps... Bueno, espero estar morta perquè és que si no em moriré socialment, saps? O sigui, no. Ningú em parla pel carrer. I a més les intimitats que es diuen en les cartes... Sí, però que això és l'altre, Vull dir, ara que si algú ha de publicar alguna cosa d'aquí uns anys d'algú, què publicarem? Els whatsapps? Perquè jo estic reivindicant que es tornin a escriure cartes. Jo estic escrivint cartes també. Entre nosaltres ens hem escrit... Sí, ahir em vaig escriure una per les de Santiago. Jo vaig escriure-li una a l'Anna l'altre dia. És fantàstic, lo d'escriure cartes. No. I faig algun mail. També m'encanta. També em serveix. Però sí, no, a mi m'encanta com prendre'm el meu temps per triar el sobre bonic, per triar alguna postal, algun dibuixet, no sé, m'agrada molt. Ara li enviaré una amiga meva que està a Itàlia fent Erasmus. És genial, és que a mi m'encanta. I amb gent d'aquí, Tinc una amiga a Barcelona que li vaig enviar una. Sí, que és igual, perquè em va enviar una cosa per Nadal i vaig contestar la carta. Ho hem posat de moda. Sí, jo mira, està de moda. El meu apartat d'obsessions també hi havia les postals, fotografies, tenir un diari personal, o sigui, tot el que sigui com un registre material de la vida, del que m'envolta, però és que sobretot, ja et dic, escriure cartes a les meves amigues i poder-les guardar totes. Ara ens envies la teva direcció. Sí. I t'enviem una carta. Sí. Perfecte. Què més t'ha obsessionat? Bueno, jo ara ja em sap greu perquè mataré una mica aquest bon rotllo. Els comiats, el pas del temps i com això es lliga amb l'entrada a un món adult que jo no he consentit entrar-hi. O sigui, doncs això, tot el que surt fora del meu control. I una mica, sí, entro com en dilema, perquè per una part aquest món adult me dona unes llibertats increïbles,
no? O sigui, jo me'n recordo molt de petita de viure amb molta ansietat perquè sentia que no podia controlar res. No? O sigui, tot el que menjava, com em vestia, el que estudiava, tot venia donat. Yeah. I jo me'n recordo, tenia aquesta ansietat de, jope, vull triar. Llavors, ara que sóc adulta i que tot depèn, tot no, però cada cop més coses depenen de mi mateixa, hi ha una llibertat brutal, però també hi ha una voluntat de dir, no, vull tornar a ser una nena petita i estar reolidat al sofà amb la iaia, i que no haver de fer res. I que em jo. diguin què he de fer. Exacte. Com aquell monòleg de Fleabag. Sí, que li diu al sí, cura, vull, digue'm què he de fer. vull algú que em digui què he de menjar, com m'he de vestir, què he de pensar. A qui votar, de qui enamorar-me. Sí, tot, que m'ho donin donat. Sí, a vegades, I tu, Laia? Quines han estat Jo, les teves obsessions? últimament, Vent del Pla. Uau. Molt bé. Estic tornant Molt a mirar bona. Vent del Pla. No l'he vist fortíssim. mai, Uf, us ho recomano. O sigui, ni Saga de Poder, Vent del Pla, Temps de silenci. És que, bueno, estic explotant la plataforma 3CAT, jo, diguéssim. Que està molt bé. Està molt bé, sí. 3CAT. Que Netflix i què, hòstia. Sí. 3CAT i Filmin 3CAT. i ja vamos. I Club Tàndem. Jo també molt. i tant. Club Tandem. Molt. Sí. Sí. Però a nivell que m'estic tornant a escoltar els de Els vells. Sí. Jo ara estava just aquest matí escoltant l'en d'Irene Polo, que no l'he acabat no l'he encara. no l'he escoltat encara. Jo el vaig sentir la setmana passada. Sí, Total. està molt bé. Mm. Sí, sí, sí. És que ho fan molt bé. Sí, Sí. i la Marina Porras, que és una tia, És una tia. és una crac, Sí. Jo tinc... Ídols. M'encantaria... Ídols. Sí, ídoles total. 100%. Les vull conèixer. Sí, faria molta il·lusió, de fet. Sí. Tant de bo vinguessin aquí. Uf, esperem, Ale, manifestem. Ho vam dir Manifestem. aquí primer. Ho vam dir aquí primer. I de lectures estic molt posada amb Narcís Oller. I he tornat. Val. Brutal. Un mestre. Sí. Un mestre. L'Escanya Pobres és fantàstic. I els contes, i sí. Ets tia de contes? M'encanten els contes. M'agraden molt. Moltíssim. És que... Sí, Saps que aquest podcast es diu Fil a l'agulla per a un conte de Rodoreda? És que una cosa, sí, el dels contes... I a mi em sap com molt de greu perquè sempre es posen com per sota de la novel·la, però és que, o sigui, jo crec que embastar un bon conte... És molt complicat, Sí, total. És molt més difícil. O sigui, tots els nostres grans autors, diguéssim, o també són contistes o només són contistes, Sí. i em sembla un gènere molt injustament oblidat. Sí. La veritat. Sí. Vull dir que jo estic a tope de reivindicant ara mateix els contes. Reivindiquem els contes i reivindiquem el teatre. També. Exacte. Sí, sí. Molt bé. Doncs I toca el doncs comiat estaria, ja, no? Sí. Bueno, doncs només queda donar gràcies un dia més al nostre realitzador Ian Pozo, Uri Guitar, al nostre productor en Joel Solís, que avui no hi és però el portem al coret, Sí. a Ràdio Tordera pel suport i l'espai, la xica esta per cedir-nos la seva cançó D'on està Sandra, i a Jana Comas per la portada. I res, ens veiem el mes que ve per posar més fil a l'agulla. Adéu. Adéu. Adéu.